Hola, benvinguts al meu canal Matemàtiques en català. En aquesta ocasió resoldrem un exercici que va sortir a l'examen de selectivitat de les matemàtiques del batxillerat científic el juny del 2019 a la sèrie 1. És l'exercici número 6 i ens diu que considerem les funcions següents. F de x és igual a x quadrat, g de x igual a 1 partit per x i la recta x igual a e. A l'apartat A diu: fem un esbós de la regió delimitada per les seves gràfiques i l'eix d'abscisses. I després que calculem també el punt on es tallen aquestes dues gràfiques, les gràfiques d'aquestes dues funcions. Seguidament hi ha un apartat B on ens demana que calculem l'àrea de la regió descrita en l'apartat anterior. Bé, doncs comencem. Hem de fer un esbós, no cal que fem les funcions molt acuradament, sinó que una mica de gràfic per veure la regió que ens interessa. Si fem la gràfica de la funció f de x, podem fer-ho directament, però ara escriurem aquí una mica d'uns quants valors, amb una taula de valors, perquè quedi ben clar, però no cal, en principi, perdre molta estona amb això. Quan la x és 0, la y és 0, quan la x és 1, la y és 1, quan és menys 1, també és 1, quan és 2 és 4 i menys 2 amb 4 també. Evidentment ens queda una paràbola que passa pel punt 0, 0, com segurament que ja tots heu deduït sense comptar nombres, però els posem. És a dir, l'1 amb l'1 seria aproximadament aquest punt, el menys 1 amb l'1 seria aquest, el 2 amb el 4, que seria aproximadament aquí, i el menys 2 amb el 4 també, que seria un valor per aquí. És a dir, dibuixem la paràbola. És una mica complicat això. Que passa per aquests punts i puja cap a l'altra banda. Bé, ja em perdonareu el dibuix. Segona gràfica, g de x. Fem el mateix, tampoc no cal perdre molta estona amb això, sinó que g de x serà, el valor 0 no li podem posar, per tant 0 serà una asímptota vertical, l'1 anirà amb l'1, el 2 amb l'1 mig i el 3 amb l'1 terç. Ja sabem també aquest tipus de gràfiques quina forma tenen, és a dir, aquest punt, el 2 aniria amb la meitat d'aquí i el 3 amb l'1 terç. Per tant, són gràfiques, són funcions de proporcionalitat inversa, per tant, és una gràfica que té aquesta forma, més o menys. Tenim una asímptota vertical en el 0 i una horitzontal en l'altre 0. En l'eix de les x. Per últim, hem de dibuixar la recta x igual a e. Sabem que e té un valor aproximat de 2,72, per tant, el dibuixarem més o menys per aquí. Si aquest és el punt 1, el punt 2, doncs seria un valor que aniria més o menys per aquí. Aquest serà el número e, aquest és el punt 1 i aquest és el punt 2. Resumint, que la regió delimitada per totes aquestes rectes i totes aquestes gràfiques i l'eix d'abscisses és aquesta. És aquesta regió d'aquí. També ens demana, aquest apartat A, això comença aquí, ens demana que trobem el punt de tall de les dues gràfiques. Ja veiem que el punt de tall és el punt 1,1, però anem a calcular-ho, anem a comptar-ho numèricament, és a dir, igualem x quadrat a 1 partit per x, per tant, x elevat al cub serà 1, x serà l'arrel cúbica de 1, és a dir, 1. Per tant, aquest punt d'aquí, que li podem dir el punt P, el punt de creuament serà el punt 1, 1. Quan la x val 1, tant en una taula com en l'altra, la y val 1. Amb això tenim acabat l'apartat A.
Ara l'apartat B ens demana que trobem l'àrea d'aquesta zona, d'aquesta regió. Per fer això hem de fer una integral. De fet, n'hem de fer dues, perquè tenim que aquesta àrea ve delimitada per una banda per la funció f de x i per l'altra banda per la funció u partit per x, la funció g. Per tant, hem d'integrar això en dues parts. La primera part de l'1 cap a l'esquerra i la segona part de l'1 fins al nombre e. Escrivim aquesta integral, és a dir, l'àrea serà la integral definida entre aquests dos punts, el 0 i l'1. Ja sabeu que l'inici de l'interval es posa a baix i al final a dalt, de la funció f de x diferencial d'x, més la integral de la segona regió entre 1 i e de g de x diferencial d'x. Posem les funcions, això serà la integral entre 0 i 1 de x quadrat diferencial d'x més la integral entre 1 i e de 1 partit per x diferencial d'x. Fem aquesta integració. La integral de x quadrat serà x elevat a 3 partit per 3 i això ho hem de considerar entre 0 i 1. Escrivim així. Més la integral de 1 partit per x, que és logaritme neperià de x, entre 1 i e. Per resoldre això, sabeu que hem d'aplicar aquests valors en el lloc de la x, tant en un cas com en l'altre, restant, és a dir, el de dalt menys el de baix, és a dir, al final de l'interval menys l'inici de l'interval. Per tant, substituïm la x per 1, 1 elevat a 3, que serà 1, i ens quedarà 1/3, menys, i ara substituïm per 0, i ens quedaria això, més el logaritme neperià de e menys el logaritme neperià de 1. D'aquí tenim que 1/3, això és 0, el logaritme neperià de e és 1 i el logaritme neperià de 1 és 0. Per tant, ens queda 1/3 més 1. 1/3 més 1 serà 1 més 3, per aquí baix, 4/3 de la unitat al quadrat. Per tant, hem d'escriure al final que l'àrea de la regió que ens estan demanant és 4/3 de la unitat que sigui al quadrat. I aquesta és la resposta de l'apartat B. Doncs així hem acabat l'exercici. Espero que us hagi servit i ens veiem en el proper vídeo. Gràcies.